benvinguts al Cívic. La seva El circ és potser un dels arts més antics i va absolutament lligat amb els éssers humans. El circ desafia el sentit comú, que bàsicament el tenim amb les lleis físiques, l'equilibri i la gravetat. Per tant, aquesta consciència de ser humà és important donar-la i no crec que hi hagi un espectacle millor que el circ per fer. El que fem els dimensos al dematí, un espectacle, que és un espectacle de circ, amb números, així com podria dir, un conjunt de varietats, amb un tema central que és Maestro Silenci. El Víctor Amann, que va ser sigut el nostre músic durant 22 anys, se'n va anar i com que se'n va anar han tingut que remuntar amb una nova orquestra i per tant aquest espectacle dels diumenges a les 12 del migdia és sempre dedicat al Víctor Amann. El circ no és com el teatre, que pot funcionar sense públic i, per dir-ho d'alguna manera, es treballa amb la quarta paret i fa... O sigui, el circ ve absolutament, i sobretot el pallasso, ve vinculat a les reaccions del públic, no? Per tant, a les cares dels nens, les cares dels adults que encara són nens, perquè en definitiva som tots nens que tenim un temps, doncs és bàsica pel bon funcionament de l'espectacle. Si no hi ha reacció del públic, no hi ha un bon espectacle. Per celebrar el meu aniversari, perquè m'agrada molt el Doctor Poltrona, com fa les coses, i, bueno, el que més m'ha agradat ha sigut tot, és molt espectacular. Jo sempre estic nerviós, no sé per què, però suposo que és perquè sempre és un repte, no? I aquest repte ens fa doncs, que tinguis el coquet a sobre i que t'impulsi doncs, a tirar-lo endavant. La música en directe és fonamental. Ens estem acostumant massa a gaudir de les coses enllaunades, i les coses enllaunades no són de veritat. El que és veritat és quan les persones ho fan i llavors és molt més fàcil de poder aflorar tots els sentiments que portem a dintre. La música és un gran vehicle que condueix els sentiments cap als llocs, no? I per tant és fonamental fer la música en directe per aquesta raó i aquesta conjunció entre circ, teatre, dansa i música. L'espectacle i m'ha agradat molt perquè és nou i l'últim cop no em va agradar tant, però aquest cop m'ha agradat molt. Sí, a més el Tortell aquest cop s'ha tornat una mica com més tontet. Ha fet coses com per exemple el micròfon, la mosca i quan cantava també. Sí, quan cantava i la música m'agrada molt a mi. Tu que saps el que em diu quan em veig em dóna febre, una febre que no sé controlar, m'agafa febre. Quan em miro, febre que no sé aturar. El senyor de la barra pues era una mica impressionant. Bueno, tot m'ha agradat molt. Pues es pujava i es veia com a acrobàcies. El Tortell Poltrona, la cosa més xula que ha fet avui, jo crec que és el del micro i el de la mosca. Perquè, no sé, ho ha fet molt bé. Pues que primer la volia matar, i després la seva com a ajudanta li ha dit que no la mateix i al final no l'ha matat i al final s'ha caigut un foco i ha matat la mosca, però no l'ha matat en veritat i ha tornat a viure i se n'ha anat. Ens han acostumat a que els governs, els estats,
ens pagaven la cultura. El món, sortosament, està canviant, encara que això sempre té una part de patir per la gent, no? Però ens haurem de tornar acostumada que si volem coses, si volem cultura, l'hem de pagar. I la nostra iniciativa és aquí i necessitem que la gent vingui per poder-la mantenir. Els éssers humans fa molts anys que no canvien, canvien les estructures, canvia el preu del gasoil, però els éssers humans segueixen sent igual. Potser els nens d'aquí, de l'Europa rica, encara que estiguem en crisi i seguim sent l'Europa rica, tenen tantes coses, que a vegades doncs, no són tan capaços de reaccionar davant dels estímuls que els donem, estan excessivament estimulats. Però jo sé que això pot quedar. Thank you.